Molt bona nit a totes i a tots. Agrair al col·lectiu de La Foraca per permetre un espai de debat, un espai de reflexió, de pensament, d'aprenentatge i sobretot pues gràcies a vosaltres que esteu ací, que és pel vostre interès i especialment pel vostre interès en aquests moments, en uns moments on els mitjans de comunicació no parlen de Palestina. Com ha explicat abans Jorge, els mitjans de comunicació tenen la seva pròpia agenda, les seues pròpies prioritats, que són depenent de, pues, els interessos de les grans empreses o dels grans poders polítics. I com podem veure, sempre s'estan parlant de Venezuela, ara Catalunya, dels temes que a ells els interessen. I Palestina habitualment només apareix cada vegada que n'hi ha un atac militar sobre Palestina. Ahí apareix el 2014, 2009, apareixen uns mesos, vegem més bombardejos i se tornem a oblidar de Palestina. El meu nom és David Segarra, soc periodista i documentalista valencià i el tema dels valencians també crec que és un tema que s'ha de destacar una miqueta abans de començar la xerrada, abans de començar a explicar la història del llibre, perquè els valencians d'alguna manera també patim un setge colonial mediàtic que ens ha fet creure'ns a molts de nosaltres, no només als que pensem que pensen diferent als que pot ser este massiu, no, en general jo crec que afecta a la totalitat dels valencians i les valencianes, no, segles diguem-nos, ja ho deien fa segles, que érem un poble moi, que érem un poble covard, que érem un poble feble. Ara ens diuen que som beninfots, que som covards, que som corruptes, que som lladres, que som fatxes. O sigui, ens diuen de tot i això porta segles, diguem-nos-lo. Clar, això arriba un moment que tots ho tenim interioritzat. Més o menys, sigam del PP o sigam de la CUP, sigam de Compromís o sigam d'Espanya 2018, ho tenim dins. I això és part de la persona colonitzada, dels pobles colonitzats. Ho dic això perquè des de que a mi vaig començar a interessar per Palestina he vist valencians i valencianes sempre en la línia del front, en els jocs diguem més complexos en Palestina. En totes les flotilles ha hagut presència de valencians. En la franja de Gaza n'hi havia valencians fent d'escuts humans. Ara mateix n'hi ha valencians i valencianes en Cisjordània, és a dir, els valencians han estat arriscant la seva vida, la seva llibertat pel poble palestí des de fa molt de temps. I això també és una cosa que vas descobrir allà i que també em va enorgullir, no?, saber que nosaltres estàvem allí. De fet, quan vaig estar en el 2014 a la franja de Gaza, no hi hauria més de 20 o 30... Entrar en la franja de Gaza és molt difícil, és pràcticament impossible, porta 10 anys de bloqueig quasi total, és pràcticament impossible. Jo fa 3 anys que no puc tornar allí i és molt molt difícil, està totalment tancada, està considerat, també Cisjordània, però Gaza encara més, està considerat per Noam Chomsky la presó a l'aire lliure més gran del món i pot ser de la història. Quasi 2 milions de persones que porten 10 anys tancats en un territori d'uns 40 quilòmetres de llarg per uns 10 en la zona de major amplada, de 10 a 6-7 quilòmetres d'ample. En aquest territori viuen quasi entre 1,5 milió i 2 milions de persones. Bé, doncs allí quan vaig estar en el 2014 n'hi hauria 20 o 30 estrangers activistes solidaris amb Palestina. D'aquests 20 o 30, quasi un terç eren valencians. És a dir, tot el planeta Terra havia aportat, tot el planeta Terra, 7.000 milions d'humans havien aportat 20 activistes i 5 milions de valencians havien aportat quasi 10. O sigui, clar, un percentatge que és impressionant, això no ho sap ningú, això no ho conta ningú periòdic, no ho conta ningú mitjà. O sigui, els valencians ara mateix són, almenys en aquest moment, en aquest lloc, el poble més solidari del planeta. En aquest cas, no dic en general ni sempre, però en aquest cas, en Gaza, en un dels llocs més complexos d'arribar. Clar, això vull recalcar-lo perquè és un tema del que no es parla. I el llibre de Gaza, malgrat que és un llibre que es diu Viure, morir i nàixer a Gaza, és un llibre que parla també molt. És una reflexió també sobre els valencians i les valencianes. Però bé, com a periodista, volia, el meu objectiu era conèixer Palestina, conèixer la franja de Gaza i contar les històries que trobava allà a Palestina.
La qüestió és que en els mitjans de comunicació, i jo crec que fem ara un exercici mínim, no?, de reflexió, la imatge que tenim els que estem així sobre Palestina i concretament sobre la franja de Gaza, jo crec que és molt similar, no? Jo crec que tots tenim una imatge de guerra, de ruïna, no?, de bombardejos, de trets, de soldats. És la imatge que tenim interioritzada sobre Palestina i sobre Gaza, que és la que ens mostren en el 100% de les vegades els mitjans de comunicació. I aquesta imatge és real, no és falsa, però no és tota la veritat. Igual que els valencians, sí, hem sigut lladres, corruptes i covards, però no és tota la imatge. També hem sigut valents, combatents, honrats i treballadors. Però la part positiva es nega, s'amaga, tant de Palestina com dels valencians. No és fals, en l'any 2014, quan vaig estar a la franja de Gaza, en l'últim gran atac militar de l'exèrcit d'Israel, van assassinar quasi a 2.000 persones, aproximadament 3 quartes parts eren civils, 551 xiquets i xiquetes van ser assassinats en un mes i mig, de 7 membres de la premsa, el major atac pot ser de la història a la llibertat de premsa, al periodisme, de 7 membres de la premsa van ser assassinats en un mes i mig. Bé, doncs sí, aquesta és la imatge de Palestina, una imatge real, però n'hi ha una altra imatge que realment només pots trobar si estàs allí, perquè els mitjans de comunicació no es l'han contat. I és el món dels palestins i les palestines, les vides quotidianes de la civilització palestina, del poble palestí, de la seva societat. I aquest món no està als mitjans de comunicació. I és una pena perquè és un món extraordinari, que és el que vas descobrir quan vaig entrar en la primavera del 2014 i vaig poder viure i conviure, ja que vaig estar 3 mesos allí, 100 dies. No és molt, no és poc. És un temps interessant per a conèixer la societat palestina i la societat de la franja de Gaza. En primer lloc, dir això, la descripció, 40 quilòmetres de llarg per 10 d'ample, està situat al sud de Palestina, frontera amb Egipte, frontera amb la península del Sinaí, al nord està l'estat d'Israel, més al nord està l'Iban, és un poble mediterrani, és un poble que justament és pràcticament simètric amb el poble valencià. Nosaltres estem en una part de la ribera occidental, ells estan en la ribera oriental del Mediterrani. Pobles simètrics. Tan simètrics són que quan arribes allí el primer que te sorprèn, el primer, és el xoc visual. Esperes arribar a un lloc apocalíptic, un lloc, tipus les imatges de la Segona Guerra Mundial o les imatges que te mostra la televisió, i si bé això està per ahí, el que més n'hi ha allà és un món que és exactament igual que el món valencià. Això ningú, no sé per què els periodistes no ho veuen això, o no ho volen transmetre, o no poden transmetre-ho. El primer que te xoca és que està tot ple d'hortes, està tot ple de tarongers, està tot ple d'oliveres, està tot ple de figueres, de llimeres, d'armelers, vull dir, de romaní, de timó. De fet, el romaní i el timó, la taronja, la llima, la figa, tot això, l'armela, l'oliva, són la base d'una civilització agrària que era la civilització palestina, igual que la valenciana. Això és el primer que et sorprèn. Les palmeres, per suposat, els dàtils, no? Tot això és el que te trobes. La platja, és la franja de Gaza, són 40 quilòmetres de franja costanera. Són el Mediterrani, tenen platges exactament igual que les nostres. I també et sorprèn quan arribes a la primera casa que ens van convidar. I clar, tu tens pues, l'estereotip, no?, de que són àrabs, que te donaran un te, un cafè, que te'l donen. Però el primer que ens donaren no va ser ni cafè ni te, que ens el donarien després. El primer que ens van donar a entrar a una casa van ser 2 platets, bueno, molts platets perquè érem 20 persones o aixina, però concretament jo tenia davant 2 platets, un en cacaos i l'altre en tramussos. I jo dic, però això què és? Vull dir, ho hauran fet per nosaltres? No, és el que ells mengen, cacaos i tramussos. Vull dir, sorprenent, dir, per què aquestes coses, aquestes històries tan xicotetes, que pot ser són irrellevants, no són la infraestructura, no són la geopolítica, però són part de la vida. Eren coses que m'interessaven, i eren coses que m'interessaven com a periodista i com a persona, perquè m'enllaçaven en ells. Ja no, conforme anava desenvolupant la meva estància allí, cada vegada es veia només com l'altre, l'alteritat, aquests éssers estranys,
difusos, no, amenaçants, foscos, que apareixen en televisió, víctimes en el millor dels casos, monstres en el pitjor dels casos, sinó exactament com nosaltres, són humans, mediterranis, que tenen una cultura molt similar a la nostra. Però he dit molt similar a la nostra, i això, pues bé, és interessant. Però també molt diferent a la nostra. Tenen similituds, però tenen diferències. Una de les coses també que em va sobtar molt, això ja després d'estar un mes, dos mesos vivint ahí, em va sobtar moltíssim que em vas trobar, tampoc m'ho havia, igual que Jorge, jo havia vist centenars de documentals, havia llegit llibres, portava anys informant-me en la premsa, en la televisió, en internet, però en general no et contaven això, no et contaven, per la raó que siga, perquè pot ser el periodisme i la política moderna, no els interessa això, que la societat palestina és una de les societats, i ahí sí que parlo com a experiència personal, a nivell mundial, perquè he viscut a Amèrica Llatina, soc d'Europa, he viatjat per Àsia, conec un poc el món àrab, i mai havia vist una societat tan hospitalària, tan pacífica, tan organitzada, i tan, fins i tot, sí, la veritat, calmada i pacífica com la de Palestina. Tant en Gaza com en Cisjordània quan he estat. Això xocava molt, no? Xocava, primer, perquè n'hi ha una autoconfiança entre la gent extraordinària que, per a un de València, una ciutat ja deshumanitzada i gran, sobta més. Està clar que per una persona de Castalla sobtaria menys. Per què? Perquè jo vaig veure allí coses que jo mai he vist. Ni quan tenia 5 anys, ni quan tenia 10, ni ara, ni mai ho he vist. Vosaltres segurament ho heu vist. Però allà, en Gaza, sí que ets caminen sols pel carrer. Poden anar a l'escola caminant perquè és inconcebible que ningú li faci mal. Pareix una... Dius, sí, què té a veure això en el periodisme? I això a qui li interessa? Parla'm de política, parla'm de Pablo Iglesias, de Rajoy, de Puigdemont. A mi m'interessa això. Per què? Perquè m'està ensenyant coses en Palestina, encara ni una civilització que és inconcebible, o sigui, ni se pot ni imaginar fer-li mal als xiquets. Per això són lliures, els xiquets. I clar, era una paradoxa, o sigui, els xiquets de Palestina són més lliures que els xiquets que jo. Jo m'he criat en una ciutat tancada on no pots fer res. Els de Castalla són més lliures. És una altra reflexió. Me va fer reflexionar. La gent dels pobles són més lliures que la gent de les ciutats. La gent de Gaza, almenys els xiquets, tenen més llibertats en algunes coses, però una altra part no poden eixir d'ahir. Dins d'una presó, vull dir, eren moltes paradoxes que m'anaven fent moltes reflexions. Però és que no només això. És que en 3 mesos que vaig estar allí, mai vaig veure ni una sola vegada a un pare o a una mare cridar-li als xiquets. Mai. Però és que mai vas veure a un xiquet o a una xiqueta discutir, renegar cap als pares. Aquí ho veig tots els dies. O sigui, de fet, és la norma. Clar, allí els pares i les mares viuen en una pau extraordinària. Tots els xiquets són hipereducats, hiperdisciplinats. Vull dir, estarien aquí tot ple. De fet, no n'hi ha un com aquí, en Europa, que són coses que em van fer reflexionar sobre la nostra civilització. No hi ha una apartheid intergeneracional com tenim en Europa. On estan els xiquets? No hi ha ni una. Aquí els xiquets estan prohibits en Europa, no? Els xiquets tenen que fer altres coses. Allí no, allí estaria això ple de xiquets. Si saps el que estarien fer? Callats escoltant, perquè volen aprendre. Què passa, que són tontos els xiquets? No, són intel·ligents, són tan intel·ligents que volen aprendre. De fet, el xiquet està dissenyat genèticament per aprendre. És un xiquet, té que aprendre i xuar, per suposat, però tenen temps per a tot. Clar, tot això me feia, perquè jo anava ahir buscant la destrucció, la guerra, el mal, i me trobava en coses molt, molt interessants, que no només eren això. Jo crec que, clar, quan més estava allí, més veia que els palestins no eren uns altres estranys, sinó que eren molt com els valencians antics, eren com la gent que jo veia, com la gent del camp, com la gent major, me recordava en part a la meva infantesa. Deia, és que estos palestins són com els valencians antics, com els valencians de poble, tenen això, aquesta força encara. Però és evident que tot això, i això també hem d'equilibrar o no, com a periodista té que haver cert rigor, no tot pot ser l'experiència personal o una opinió. És cert que aquesta és la meva experiència personal. I això ho tinc que equilibrar d'una manera més rigorosa, com un acadèmic, tinc que equilibrar-lo amb dades fredes, amb dades objectives. Val, jo he vist això, però pot ser ben enganyat. Els humans som així, som subjectius i, bueno,
i podem enganyar-se o podem veure només el que volem, és cert. Aleshores, quan vas tornar, vas començar a buscar dades concretes. I em vas trobar una dada molt, molt, molt potent, que era d'una institució que no és precisament una institució caritativa o una institució solidària o una institució que tinga la més mínima, jo que sé, veleïtat pro-Palestina, que és el Banc Mundial. El Banc Mundial, organització internacional, germana del Fons Monetari Internacional, no? el cor del neoliberalisme, el cor del colonialisme, doncs, segons un informe del Banc Mundial, la joventut palestina, els joves i les joves palestines, tenen un 98% d'alfabetització. I això és un nivell propi d'Europa, és un nivell propi dels estats i les nacions més desenvolupades del món. Una altra paradoxa. Mireu la descripció que vos ha fet. Com poden tindre un 98% en Egipte o en Marroc, per dir dos països àrabs, on no n'hi ha guerra, on no n'hi ha, ningú els està bombardejant, l'analfabetisme és del 30-40%. És a dir, l'alfabetització és del 60-70%. És a dir, un terç de la població són alfabets. En Palestina és el 2%. O sigui, que segons la UNESCO, el 2% se considera zero, perquè és un anciano o algú que està malalt. Vull dir, a partir de menys de 4% d'analfabetisme es considera societat lliure d'analfabetisme. Palestina ho és. Com ho han fet? Com és possible si els estan bombardejant? De fet, durant la guerra durant l'atac militar de Gaza del 2014, un dels objectius prioritaris dels bombardejos van ser les escoles. Més de 200 escoles van ser atacades. Anar a dir destruïdes, no totes van ser destruïdes, danyades, destruïdes, o sigui, van ser atacades militarment en bombardejos. Per què és l'objectiu? Universitats, centres d'ensenyament, són els objectius militars, perquè la guerra del colonitzador no només és per territori, és també per la cultura, com aquí. Aquí no ens han prohibit el valencià tres segles. Allí ho fan igual, és el mateix mecanisme, és un mecanisme colonial. Allí ho fan d'una manera brutal, bombardejant directament les escoles, no tenen que prohibir-les, les bombardegen directament. Això és com han aconseguit un 98% d'alfabetització. Doncs això és una decisió d'una civilització que se sap feble, militar, política i econòmicament, són pocs, no tenen armes, no tenen un suport de superpotències, com si té Israel, però n'hi ha una societat en una força i un coratge molt important. I van decidir que la cultura, que l'educació era una de les seues armes principals, la consciència. La força mental, no? La força cultural. I això és algo que impressiona. Això és algo que impressiona perquè no ho veus habitualment. La pregunta també que me feia com periodista és per què la premsa no ens conta aquestes històries, no? Si són tan extraordinàries, si podem aprendre tant d'aquestes històries, no ja per als palestins, sinó tota la humanitat, no? És molt interessant aquesta història o aquestes històries. Però clar, la reflexió que em feia era, clar, com anem a saber res de si els palestins estan educats, si estan civilitzats, si tenen un 98% d'alfabetització, si no sabem ni la nostra pròpia història. La història dels valencians està absolutament negada. Què sabem? Sabeu qui és Ibn Alabar, Ibn Jubair? Un dels majors viatgers de la història humana és un valencià, que es diu Ibn Jubair. Tots els àrabs el coneixen. Tots els àrabs el coneixen, els valencians no coneguem, i és el nostre. El Sàtibi, el Tortosí, o sigui, el Rusafí, tenim tota una història que no se'ns ha contat. Basset, els Maulets, totes aquestes històries, la història dels valencians, l'Arrac, el Mansur, totes les nostres històries no es conten. Com es van a contar les històries dels palestins? Però bé, com a periodista, a mi m'interessava, ja sí a València, així al País Valencià, anar descobrint les històries no contades de la societat, les històries no contades dels moviments populars, les històries de resistència. I a Palestina em vas trobar el mateix, que igual que es negava la nostra història, es negava la seva història. I fem un altre xicotet exercici periodístic personal. Els que esteu així, quan en la vostra vida, sigueu més joves o menys, dona igual, al llarg de la vostra vida, quantes vegades heu sentit una bona notícia sobre els palestins, en la tele, sobre els àrabs, sobre els musulmans?
alguna vegada heu sentit un gran reportatge sobre la civilización palestina, el mundo árabe y la ciencia, cómo los musulmanes trajeron la civilización. No. Pero claro, no ens ha de sorprendre. Heu vist alguna vegada en televisió, en Telecinco, en Antena 3, una bona notícia sobre els valencians? Mai? Clar, quan hicim els valencians fora, què ens diuen? Ladrones, corruptos... Esa és la imatge que tenim, no? Però clar, heu sentit mai una bona notícia sobre els catalans? Heu sentit mai una bona notícia sobre els venezolans? Què fa el periodisme? Què fa la premsa? Què fan les televisions? Odia els musulmans, els àrabs, els palestins, els valencians, els catalans, els venezolans? Tot és odi? O sigui, tot és deshumanització? Fa temps era el jueu, el gitano... O sigui, això a mi com a periodista, clar, em fa reflexionar, no? Sobre aquestes històries. I la clau és que aquestes històries ens fan aprendre perquè es donen moltes claus per a les crisis actuals. Ara vivim una crisi econòmica, ara vivim una crisi de corrupció, una crisi política. I en aquestes històries populars hi ha moltes eines. Hi ha moltes eines de civilització. Al País Valencià tenim una de les institucions de justícia més antigues del món. En actiu considera la institució de justícia més antiga d'Europa, el Tribunal de les Aigües, d'origen àrab, de l'Al-Àndalus. Ahir n'hi ha històries interessants. Aquestes històries venen, es connecten amb Palestina, es connecten amb Egipte, es connecten amb el món. València estava en la ruta de la seda, des de Pequín fins a València. Totes aquestes històries no les coneguem. I per això, quan la televisió, quan el periodisme o la premsa es mostra als refugiats, es mostra als àrabs, sempre pensem en una gent estranya, com si ens parlaren de Yanomamis o de tibetans. Oi, som nosaltres. O sea, no són els altres, som nosaltres. I de fet, quan estava allí, vos he contat lo dels cacaos i els tramussos, però clar, quan els vam dir que eren de València, alguns, ens van dir, ah, València, claro, nosaltres tenim aquí taronxes, i la taronxa més famosa es diu taronxa València. Però és que igual que ells ens portaren coses, de fet, la taronxa ve de Xina, a través de la ruta de la seda, la Pèrsia, Índia, Pèrsia, àrabs, Magreb, Al-Àndalus, València. La taronxa va vindre així, a través de... I l'arròs, i el tramús, i la garrofa, tot això ve d'allí. Però la gràcia és que així, durant molt de temps, aquí també som una gent treballadora, els vam desenvolupar i a vegades els vam fer fins i tot millor que ells. Això és, ells ens portaven la taronxa, però després nosaltres li la tornarem millorada, per això tenen una taronxa que es diu València, quan lo normal seria que nosaltres tinguem una taronxa que es diguera Gaza, o Palestina, o lo que fora. És molt interessant. Quan veus els vaixellets, les barquetes que n'hi ha en l'Albufera, que li diuen vela llatina, que és la vela està triangular, és molt preciosa, quan vas a Palestina, quan vas a Gaza concretament, passes des del Cairo, creues el delta del Nilo, i veus exactament les mateixes barques. Veus exactament les mateixes sèquies, veus exactament les mateixes sortes. Clar, veus això, i en compte de deshumanitzar i generar odi, que és el que malauradament fan gran part dels mitjans de comunicació, quan te trobes això, el que sents és estima, és nostàlgia. Dius, és que això som nosaltres. En este llibre jo el que he tractat és de buscar això, buscar els ponts que ens uneixen, els ponts de bellesa, de saviesa, que ens poden ensenyar coses, no que ens poden fer allunyar-nos i sentir odi, o fins i tot pot ser n'hi ha algo, no pitjor, no, però que és igualment destructiu, no, que sentir llàstima. Tu sents llàstima per algú que te fa pena. A mi els palestins ja no me fan pena. Els palestins, evidentment, en una situació extremadament complexa i extremadament tràgica, però jo crec que tots els que hem anat a Palestina pensàvem que anàvem a ajudar i hem tornat ajudats. Ens han ensenyat ells mil vegades més de lo que nosaltres hem pogut aportar. Hem fet alguna coseta, lo que hem pogut. Jo he vist a la gent de Monover, he vist a la gent d'Alcoi fer d'escuts humans, arriscant les seues vides per a que els llauradors palestins puguen fer la collita. Això ho han fet els valencians. Els valencians han fet grans coses en Palestina. Però aquesta gent que ha portat aquests moments, després s'ha endut un coneixement, una saviesa, unes reflexions, un exemple, no?, de civilització, de coratge, que després també és útil, igual que les armes israelianes s'utilitzen contra nosaltres en els carrers per a reprimir-nos, les tècniques de control i de repressió ens les apliquen a nosaltres, també la saviesa i els coneixements de resistència
i de cultura de Palestina també arriben aquí i ens fan més forts. Israel li ensenya a Rajoy a ser més fort i Palestina ens ensenya a nosaltres a ser més forts. Cadascú ensenya lo que té i lo que sap. Per a no estendre'n molt més, això, la cultura està de la resistència, la civilització de la resistència que han desenvolupat els palestins, per un costat, per la situació tan difícil que viuen durant tant de temps de colonialisme, d'apartheid, d'ocupació, però també perquè això no els ha vingut només arran de la injustícia, sinó perquè aquesta injustícia l'han sabut enfrontar des dels valors comunals, des dels valors comunitaris, des dels valors... I això és, parlant amb un psicòleg de Gaza, ell me deia que la resistència i la resiliència palestina es basava fonamentalment en la estructura comunitària, familiar, social de Palestina, que és indestructible. La solidaritat comunal de la comunitat, com la que hem tingut nosaltres així durant mil·lennis i que a partir del franquisme i d'altres èpoques, o sigui, dels últims períodes, s'ha anat desintegrant, ells la mantenen. I això és el que els fa indestructibles. Que per moltes diferències polítiques que tenen, o religioses, del tipus que siga, la comunitat, els veïns, el poble, l'aldea, és sagrat. I tots ajuden. I quan algú pateix, tots treballen junts. Això me contaven que era una de les parts fonamentals de la capacitat de resistència. Això és un ensenyament. Si nosaltres volem sobreviure a esta crisi, hem de reconstruir la comunitat, els llaços socials. O sigui, ens hem de tractar millor. El canvi social no és cridar coses o pensar coses o criticar als corruptes. Sí, això, n'hi ha que fer-ho. Però si critiques als corruptes, tornes a ta casa i tractes fatal a la teua família, als teus amics, als teus companys, del que siga, del treball, de militància, etc. Això és part de la lliçó, que de cuidar-nos nosaltres. Ells ja es faran de tot, almenys entre nosaltres cuidem-nos, que l'enemic estiga fora, no dins, que la casa, i de fet en àrab, casa, hogar, la llar, es diu maskan, que vol dir el lloc de la serenitat, el lloc de la pau. I ho diuen uns que li estan caigant míssils. Clar, però els míssils venen de fora, no de dins, i això és la clau. El problema és que la societat occidental moderna, tu vens d'una manifestació de demanar el bé i la pau i la justícia, i arribes a casa i tots cridant, que no dic que no passi allí, però almenys tenen la consciència de que si passa això és molt incorrecte, que això no ha de ser així. A nosaltres no tenim ni tan sols aquesta consciència. Això són coses que t'ensenyen. Però bé, per acabar, aquesta ensenyança de vida, no? I vull recalcar que aquesta ensenyança de vida que ells fan no la fan perquè siguin una gent molt, molt, molt especial, que ho són, sinó que ens estan recordant que nosaltres també teníem això, que no ens ho han d'ensenyar de zero, sinó que ho hem de recuperar, que nosaltres, que tots els pobles del món ho han tingut, concretament el valencià especialment, i els pobles i les ciutats xicotetes molt més que les grans ciutats que ho hem perdut, molt més. És recuperar, no? I aprendre de les nostres arrels. I és el missatge que ens estan dient, el missatge que ens estan dient els palestins, a banda de, sí, lluiteu en nosaltres, feu BDS, ens estan dient, estimeu la vostra cultura, estimeu les vostres arrels, allibereu els vostres pobles, lluiteu contra la injustícia en els vostres pobles i reconstruïu-vos com a societat i com a cultura. De fet, allí ho veus, allí estan físicament, materialment, és un Gaza concretament, i tota Palestina, no és la terra bíblica, és una terra mil·lenària, la civilització humana naix al costat, a Irak, a Mesopotàmia, a Babilònia, o sigui, és una ciutat antiquíssima, i tu veus Gaza i no hi ha pràcticament res antic, o sigui, part del colonialisme va ser arrasar físicament tot el que siga antic. Tu veus esglésies, jo vaig estar en una església, l'església de Sant Porfiri, que té 1.500 anys, en una mesquita que tenia 1.000 anys, vas veure restes dels bizantins, dels romans, però pràcticament no hi ha res, dels otomans, pràcticament no hi ha res, perquè ha sigut bombardejat, ha sigut saquejat, ha sigut destruït. Però el que no es pot destruir és la ment. Tu pots matar gent, pots destruir el passat arqueològic, però no pots destruir la cultura, i aquesta és la seva llibertat. La seva llibertat és que cada palestí, com en la novel·la de Fahrenheit 451, cada palestí és un llibre, cada palestí és una biblioteca, això és indestructible. Perquè tots, i ho veus, la consciència, no? Com aquí, com Enric Valor, de recuperar les rondalles,
de no oblidar-les encara que ens hagin destruït tot, que aquí no és el cas, allí sí, però les rondalles les tenen tots, l'abuela, la iaia, li ho passa a la mare, al xiquet, a la xiqueta, i aquesta cadena mai s'ha trencat. Aquí se va trencar en els 20, 30, 40, 50, 60, se va trencar, no? En part, se va trencar en part, i s'està reconstruint. Allí mai s'ha trencat. És dir, allí el 100% dels palestins se senten palestins, tenen totalment consciència de la seva història, de la seva situació, i això és el que fa també aquesta consciència amb les estructures comunals, comunitàries, el que fan un poble molt potent. I això és un missatge que ens estan donant. Sí que és cert que el missatge que ens deien de solidaritat cap a ells, clar, li preguntaven què voleu que fem, què podem fer, no?, per ajudar en la vostra situació, i ens van dir, perquè s'ha fet al llarg de la història mil coses, manifestació, protestes, ens van dir, concentreu-vos, està bé si fas un llibre, si fas un documental, si fa una manifestació, bé, tot és benvingut, però anem a concentrar-se. Hem estudiat la història del segle XX i hem vist que l'element central de lluita contra el colonialisme modern, contra l'apartheid modern, des de fora, és el boicot, la desinversió i les sancions contra l'estat colonial. Hem après de l'experiència sud-africana que va funcionar, la crida que es va fer el Haider Aid des de Gaza, va ser i a més, que tota la societat palestina està d'acord. La societat palestina, com qualsevol societat, té moltes ideologies, de dretes, d'esquerres, ateus, laics, religiosos, conservadors, progressistes, però tots ells estan d'acord en una cosa. El model que li proposem a la humanitat per ajudar-nos és que feu boicot, desinversió i sancions a l'estat d'Israel per a que els vostres països no col·laboren en les guerres, en l'ocupació i en l'apartheid. I és una lluita que s'està fent en tot el món, té molta força en Europa, té molta força en Estats Units, té molta força en Amèrica Llatina, i paradoxalment té menys força en el món àrab, perquè n'hi ha dictadures, perquè n'hi ha satrapies, tiranies, pues que col·laboren, que no permeten a les societats àrabs funcionar. Però aquí sí que tenim aquest privilegi. Tenim el privilegi de no col·laborar amb aquest règim d'apartheid, encara que evidentment n'hi ha repressió contra això. I ja, per a... ara sí, acabar. Dir que el periodisme, malgrat la lamentable, no?, mostra que ens estan donant estos dies i ja des de fa molt de temps a la gran majoria de televisions i a gran part de la premsa, el periodisme no només és el crit, no només és esa rausa sense seny, no?, de tots cridant-se i de tots insultant-se i de tots barallant-se, no?, com vegem en les tertúlies, que el periodisme també pot servir per a aprendre, per a reflexionar, per a establir ponts, per a obrir portes, per a trobar saviesa, per a trobar bellesa. També pot servir per això el periodisme. I això ens pot servir també a nosaltres per a aprendre de la nostra pròpia història. Jo crec que el periodisme, la televisió, el cinema, l'art, el documental, ens pot servir, és una eina també per a fer això. Pot ser, en feia la reflexió, si això era demanar-li massa al periodisme. Però jo crec que no, que hem d'exigir-li al periodisme també que pugui ser un camí de búsqueda i de trobar, o almenys d'intentar, no?, buscar la saviesa i la bellesa que ens permetisca, pues, viure, no?, en els nostres propis pobles. Moltes gràcies.